Diuen que presumir és lleig, però em permetran que en aquesta ocasió ho faça. A més, també diuen que sempre hi ha una excepció que confirma la regla. Per tant, em trobo en disposició de dir que tenim les millors taronges del món. I no ho dic jo només. Tota Europa està desitjant que es comenci a arribar les taronges valencianes. I és que no tot ha de ser roïn en 2020. Pasqual està assegut al Camp de Montvedre per a donar-nos més detalls sobre aquesta campanya. Pasqual, bona vesprada. Jordi, bona vesprada. La veritat és que tenim molt bon producte i nosaltres ho corroborem. La campanya d'enguany n'hi ha molta confiança posada en ella perquè n'hi ha cert optimisme. I és que el fet de l'aparició del coronavirus també ha fet que s'incrementa aquesta demanda, s'incrementa aquesta venda. Ens ho conta David, bona vesprada. Com ha arrencat la campanya d'enguany? Pues la campanya d'enguany l'hem arrencada entre una setmana i 10 dies antes, perquè la fruta s'ha adelantat. Les expectatives en quant a demanda estan sent molt bones i el producte està entrant en òptimes condicions organolèptiques i hi ha un ritme molt bo. Es parla d'un increment de la producció respecte a l'any anterior. Sí, correcte. Enguany tenim aproximadament un 30% més de producció. Els calibres, possiblement tinguem un percentatge de calibres que se m'han quedat un poquet baixets, però esperem que la demanda aquesta també arrastre i donada la gran alta qualitat organolèptica, esta fruta també isca. La Covid ha fet que s'incrementi també aquesta demanda, no? Aquesta venda del producte. Sí, per supost. Estem parlant de que els cítrics i la vitamina C en general és un producte que ara mateix és molt demandat. Bon producte el que trobem al nostre territori, així està la prova i de fet així no paren de descarregar els cabassos amb taronja. Aitor, bona vesprada. De quina varietat estem parlant? Bona vesprada. Així estem parlant d'una varietat que es diu Esval. És una mandarina que ve de la mutació de la clementina fina i com podem observar té una coloració espectacular per a les fetges en les que estem i una característica principal que té és que té molta dolçor per a les fetges en les que estem. Veig que va ser preparat amb un calibrador, no? Per a què serveix? Això serveix per a determinar el tamany de la fruta, és a dir, la classe de la fruta. Si tenim diversos gramatges i depenent d'on caiga la taronja, com podem veure així, pues definiríem que això seria el calibre, per exemple, el calibre 2. Calibres 3 i el calibre 1. Jo he dit 1, 2 i 3. Depenent del tamany, va al revés. Quan més gran, calibre 1, i quan més menut, calibre 2, 3. Enguany tenim la casualitat de que, degut a les condicions climatològiques, tenim abundància de calibres més menuts, és a dir, calibres 2, 3. Però hi ha que recordar que és un calibre menut, però és el calibre millor, el que millor qualitat organolèpticament tenim. I això ho saben en Europa, perquè les demanen. Pues no, en Europa no les demanen de cap manera. Demanen el calibres com aquest, el més gros. I això no és el tamany oportú. O sigui que al final es queda així i nosaltres podem assaborir este bon producte que avui hem mostrat des del Camp de Montvedre, en concret des d'este Camp de Tarongers de Sagunt.